DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit als melòmans i als que simplement els hi agrada la música. Sobretot als que els hi agrada la música que punxen els DJs de Lleida. Soc Manel López i de nou avui portem i hem preparat uns continguts molt interessants amb diferents col·laboradors com Mike Platinas, que ens porta unes cançons molt conegudes que han robat parts d'altres clàssics. Tindrem a Charlie, locutor de ràdio que ens recomana grans cançons oblidades, J.M. Sánchez amb els clàssics que hem ballat, novetats com la nova de Bob Sinclair. La notícia de la setmana és que Recordbox 7 arriba amb millores de rendiment i pocs canvis destacats. És més ràpid i redueix la càrrega de la CPU i el consum d'energia. Presenta un nou disseny amb combinació de negre i blau. Millora la navegació, l'accés de col·lecció musical. S'incorporen funcions com la creació intel·ligent de cues i una nova vista de doble reproductor. Permet compartir llistes de reproducció i incloure metadades. Malauradament, les millores en els temps brillen per la seva absència. Algunes funcions addicionals són de pagament, però estan disponibles gratuïtament amb el hardware registrat. I ara, un dels nous col·laboradors del nostre espai, Charlie. Què tal, Manel? Què tal, DJ de Lleida? Aquí DJ Charlie, des del programa Disco Tour d'Ona Codirenca. Avui us portaré un dels temes oblidats dels anys 70. Estem parlant del tema de Wakefield, Another Way, que podíeu trobar al No Te Lo Pierdas 2 i al Megaton 2. Recordeu que Wakefield es va fer mediàticament famós al seu Saturday Night, però que aquest també valia molt la pena. Vinga, va, espero que us agradi el tema i espero que gaudiu. Vinga, va, una salutació, ens veiem, i una salutació ben gran a tots els DJs de Lleida. Una retada ben forta. Salut i ràdio. Primera novetat de la nit i és el nou track i vídeo d'un dels meus DJs preferits, el francès Bob Sinclair, amb la cançó Big Game. Després, Mike Platinas.
Doncs ara seguim parlant de robatoris. I no hi ha ningú, inclòs ni la policia, que sàpigui més de robatoris musicals que Mike Platinas. Mike, bona nit. Molt bona nit, DJs de Lleida, molt bona nit als que veieu a diari, a Lleida Televisió, bona nit Santi, bona nit a tots, no? I en especial a tu, Manel. I, efectivament, avui seguim parlant una altra vegada dels robatoris musicals, perquè estem en plan policia, És que, a més, m'agrada molt el tema aquest, perquè és un megamix de cançons dels anys 50, del segle passat, de cançons d'ara, de cançons dels 80, de disco, de heavy, de rock, de reggae. És un megamix de tot, És un megamix, és una barreja de tot, perquè la música és cíclica i en la música és molt habitual que s'inspiri en música anterior, en creacions anteriors. Un molt bon exemple és el primer cas del que parlarem avui, és el Dario G. Sunshine, que és un tema de 1997 que va funcionar fantàsticament a les pistes. Hi havia un trosset de la cançó que sonava així. Doncs bé, aquestes veus tan guapes, que segur que tots vam nosaltres punxar, vosaltres ballar a les pistes, segur que molts no sabeu que l'original, aquest tros de les veus, està robat d'un tema de l'any 85 que es diu Life in a Northern Town, vida en un poble del nord, del grup Dream Academy. Era un grup de folk rock, dream pop i el que s'anomena també sophistipop. El sophistipop és un tipus de pop, sobretot d'origen anglès, d'aquests grups que és un pop, una música pop molt elegant, amb unes melodies i sobretot coros de veu molt macos. Sobretot tenen molta cura el tema de les veus, no? Hem parlat moltes vegades que els artistes no saben per què. Igual un artista que és un DJ de house agafa una cançó que és... Com a mi, que jo sóc un DJ i m'agrada el Geralper, que segons qui li diries. Exacte. Però com pot ser això, no? O sigui, i em sembla molt curiós aquestes cançons que fan una versió no té res a veure amb l'original. Però és que fixa't, del 85 al 97 estem parlant de 12 anys després i recupera la part més important o més icònica de la cançó original, que són les veus aquestes, i fabrica un nou tema que a més va ser èxit en pistes. Anem al segon tema d'avui. Tot queda entre noies. Salt and Pepper featuring En Vogue i un tema del 93 que va sonar a tot el món, que es deia What a Man. I si escolteu bé el ritme i el baix, resulta que està robat d'aquí. Està robat d'un tema de Linda Lindell, que es diu també What a Man, de l'any 68. En aquest cas, el salt, estem a 68-78, doncs, imagina, 25 anys després. Encara manté una mica l'esperit de la cançoneta. Sí que el manté. Així com altres diem que no s'assemblen res, aquesta encara té el rotllito aquest negroide, funky... Efectivament. Molt bé, Manel, sí senyor. Té el mateix film, que passa que, clar, Salt and Pepper i En Vogue li posen un rotllo més R&B, més actual, més de final, més dels anys 90. Exacte, és el que volia dir jo, més noventero. Més noventero, exacte. Però, fixa que realment actualitzat, però, com dius tu, manté el feeling. Tercer tema del que parlarem avui. Un dels més grans, Armand Van Helden, You Don't Know Me, de l'any 99. Un tema que, a veure, número 2, Anglaterra, número 1, Estats Units. Home, què hem de dir del You Don't Know Me? Però molta gent no sap que hi ha parts d'aquest tema que estan robades descaradament d'altres, en aquest cas, dues cançons, no una, sinó dues. La primera era una cançó que es diu Dance With You, de l'any 79, de Carrie Lucas, que sonava així.
Carrie Lucas era una cantant de Califòrnia del segell Soul Train Solar que va tenir uns quants èxits als anys 70. Però aquí no acaba la història. Armand Van Helden també va robar el ritme. Fixeu-vos bé amb la bateria està treta d'aquí. Exacte, segur que molts l'heu conegut. Sí, el J.D. Plastic Dreams, la remescla de l'any 97. Un dels temes dels 90 amb més impacte en pistes i que tots segur que hem punxat o hem ballat, depèn de si ets bailongo o ets DJ, no? Depèn a més alguna vegada tu has comentat que tu ets una mica bailongo, eh? Jo vaig tenir la meva etapa bailongo al principi de... Abans de ser DJ em presentava a concursos de ball, sí. I, atenció, anem al quart cas d'avui. I ara ho farem al revés. Ara escoltarem primer l'original, a veure a què us sona aquesta cançó de Toto de l'any 82 que es diu I Won't Hold You Back. If I had another chance tonight, I'd try to tell you that the things we had were right. Efectivament, us sona aquest tema de l'any 2001 de Roger Sánchez que es diu Another Chance. De fet, el que va fer Roger Sánchez... Una altra de les bones, eh? Aquestes cançonetes són els que van poder punxar aquestes cançons. Ah, sí? Era un luxe. El que va fer, exacte, però el que va fer aquest Roger Sánchez, posar-li molt de morro, pràcticament no tocar res de l'original, accelerar-lo una mica i posar-li una base house superxula, no? Però que en realitat és com una reactualització de l'original. Segur que us sona, seguríssim. I crec que així us sonarà encara més. Exacte, Another Chance. Sí, Roger Sánchez, la coneixeu segur. El cinquè cas d'avui, anem a uns dels més grans, estic parlant evidentment de Daft Punk, i el seu tema Digital Love de l'any 2001. Poseu bé l'orella, Doncs aquest, el Digital Love, està descaradament robat a trossets, perquè eren molt hàbils de punk, com tu saps, Manel, retallant trossets, un trosset d'aquí, un trosset d'allà, eren molt... Són uns mestres, els Daft Punk, amb aquesta història. O sigui, sí que és veritat que com a músics, i després han fet grans produccions amb instruments i tal, però per fer fusions de samplers amb música i tal... Espectacular. Doncs, atenció, l'original d'aquest del Digital Love és un tema de l'any 79, és a dir, hem d'anar 32 anys enrere. No, perdó, 22 anys enrere, volia dir, 22 anys enrere, a George Duke i el seu I Love You More, aquest. George Duke, un dels grans del funk i del fusion. També, però és que aquí no acaba la història. Encara ens en queda un per acabar el programa d'avui. El cas número 6, i continuem dintre de Daft Punk. Un altre dels temes més conegut inclús que l'anterior, el Harder, Better, Faster, Stronger. O sigui, més dur, millor, més ràpid i més potent, seria més o menys o més fort, la traducció. I era aquesta cançó que coneixeu sí o sí, aquesta. Doncs aquesta cançó està robada també a trossets, d'un tema de Edwin Birdsong que es diu Cola Bottle Baby de l'any 79. També anem enrere cap fins als 70, final dels 70. Aquest era un tros de l'original, això. I també aquest altre trosset, fixeu-vos bé amb el detallet, perquè és un trosset molt petit, Aquest altre trosset també. So far I
una vegada més, es demostra que el És que roba... impressionant, m'encanta. El que roba i ho fa amb gràcia, doncs... Jo aconsello a la gent de que moltes vegades posem un bocinet de no res, però que busqueu aquestes cançons que ens diu Mike, perquè a mi m'ha passat amb cançons que amb referència d'una altra al final m'ha acabat agradant més el bocinet, per culpa d'un bocinet d'una cançó, m'ha agradat més la cançó sencera antiga que la versió nova. I et diré, això és perquè la música és extensa, la creativitat humana en general és extensa, en especial el món de la música, i és molt interessant anar enrere i explorar aquest exercici d'exploració que us suggereix el Manel. Jo també us el recomano i descobrireu, com ell diu, coses molt interessants al món de la música, que clar, és que a més en tots els estils, perquè hi ha des de temes pop fins a temes funk, fins a temes, inclús temes lents, que han agafat trossets, vull dir que... És curiós, perquè ja et dic, jo quan vaig començar de DJ, jo recordo que comprava novetats i tal, i poso un exemple que no m'agrada parlar molt dels grups que m'agraden, però al final tinc que acabar parlant. I em passa amb el Geralper. Sí, tu te'n recordes del Keep You Are For Me, del Geralper que va sortir? Keep your eye on me. Molt bé. Aquesta, no? Doncs jo recordo que va sortir aquesta cançó i el de la botiga de discos em va dir, mira, aquesta cançó està molt de moda, compra-la, perquè a més les veus són de la Janet Jackson i T'ho tal. anava a dir. Sí. I aleshores... No era de la Paula Abdul, pot ser la coreògrafa? Eren dos, però una era Janet Jackson. L'altra no era tan coneguda, però una era Janet Jackson. I no ho posava al vinil, que era Janet Jackson. Molt bé. Sí, ja. Mira, escolta. Ara em ve el cap, sí. Escolta. Bueno, el que volia explicar, això que a raó d'allò me va dir, no, però aquest home, jo no sabia res, perquè jo aleshores devia tindre, no sé, 17, 18 anys. I me diu, perquè realment aquest home va fer un grup que es deia Tijuana Brass i me va passar un disc. El vaig sentir que no tenia res a veure amb la música de moda i pam! I a raó d'aquesta cançó. Jo vaig descobrir Geralper devia ser a principi dels 80, principi amb el Rotation. Home, un altre clàssic. Un altre clàssic, no? I recordo que durant molts anys jo el posava a l'ambiental, el Rotation. Sí, perquè era molt funky, tenia el baix aquell i tal. Molt xulo, un gran tema. Bé, Geralper en general és un dels grans de la música, efectivament, i és molt maco això d'anar descobrint, cosa que us recomanem tant el Manel com jo, que exploreu i que descobriu. I si aquesta secció serveix primer per sorprendre-us i per entendre que la música és reciclatge constant i que la música constantment mira enrere, es mira cap enrere a si mateixa, i que la música és construir sempre sobre les bases de la gent que ha creat i que ha construït abans que tu. Ningú crea des de zero. Això no existeix en cap faceta de l'art humà. Això no existeix. I jo ara t'estava mirant i dic, veus la passió de la música? Sí. Quan ho expliques, et passa com a mi, que és que... al màxim. Mike, com sempre, moltíssimes gràcies. Avui tampoc has explicat la història aquella que havies d'explicar avui, però que explicaràs el següent dia. Perquè l'explicarem, sí, home, i tant. Però l'explicaràs perquè tu tens moltes històries per explicar, divertides, sèries, de tecnologia, de música i de moltes coses. Com sempre, moltes gràcies, Mike. Gràcies. I ens veiem la setmana que ve. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies, Manel. Gràcies a tots els que ens veieu. I fins al proper divendres. Adéu. Adéu, Mike. I am just a dreamer chasing something more. Oh, I'm on my way till I find what I'm searching for. Only thing I know is that I'm so unsure. I think I'm jaded. I let life get to my head. I stop complaining. I'll overthink it instead. This game is draining. So tell me, when does it end? Oh, end. Hot and cold is getting old and nothing left is fun. High to low, it's yes and no. I don't know what I want. Not a winner, not a loser, neither rich nor poor. I am just a dreamer.
chasing something more. Oh, I'm on my way till I find what I'm searching for. Only thing I know is that I'm so unsure. El noruec Alan Walker i l'actriu de Disney Kylie Central, amb un track titulat Ensure. I una novetat, als clàssics ballables que ens porta J.M. Sánchez. Hola de nou, bon vespre, amics i amigues. Avui arribem amb molta alegria i marxeta, i és que el tema de Boney M, que us presentarem a la nit d'avui, ens ha posat molt eufòrics. Ens traslladem a 1978 per escoltar aquesta cançó que forma part de l'àlbum Night Flight to Venus, i l'origen del qual es troba en el Salm 137 de l'Antic Testament de la Bíblia. I a més, sapigueu que la versió original data de l'any 70 a càrrec d'una agrupació de reggae anomenada The Melodians. Bé, doncs, amb unes xifres de venda de vertigen i 5 setmanes consecutives, número 1, un 7 de maig a la llista anglesa, amb vosaltres, Rivers of Babylon. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon. Continuem a mans de la música en aquest espai, ara per recordar-vos un tema d'un duo d'origen alemany, el qual es van crear diferents pistes musicals, però sense dubte el seu major èxit musical ha estat Freak It, a l'any 1999, un tema que el podem considerar com un dance clàssic de l'època, amb samples de la cançó Phoenix de Aquarium Dream i Life is Something Special de Peach Boys. Número 5 en la llista d'Estats Units d'Amèrica Dance Club Songs i la posició 36 a la llista britànica. Com veieu, no cal ser un número 1 per ser un clàssic en les pistes de les discoteques. Amb vosaltres, Estudi 45. I fins aquí la nostra intervenció. Com sempre, que sigueu molt feliços, desitjar-vos molt bon cap de setmana en gavina per a tots vosaltres, J.M. Sánchez. Doncs arribem fins aquí. Aquesta setmana han sortit cançons noves com la nova de Camila Cabello, de Chainsmokers, la versió nova del clàssic de Depeche Mode, Enjoy the Silence, per part de Ail Fervent, nova de Ina, Vico, moltes cançons noves per a tots els gustos. Ara que estan de moda els tardeos, no et pots perdre el que farem aquest dissabte, dia 18, a partir de les 6 de la tarda, DJ Joseph i jo mateix, Manel López, al Vilova, on posarem grans clàssics perquè no paris de ballar. I aquí, els DJs de Lleida, com sempre, divendres pròxim, no falteu perquè tornarem i portarem més continguts, com sempre, molt interessants que tenen relació amb la música i els DJs. Moltíssimes gràcies i adeu. DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.